cavaller, mostreu-vos. La vostra poesia ens reconforta. Sou galant, sou gentil. I si això que veig entre les mates és el que crec que estàu fet tot un mascle. Ai, sí. Oh, senyora, no és el que sembla. Això és el meu nas, que per mi suposa una gran tarada. Un gran rave. Oh, sí, el que jo pensava, tot un mascle. No és un rave, és un nas. Oh, no importa si la naturalesa no ha estat generosa amb la vostra bellesa. Teniu un do, el de la paraula. Va, tu, Balmont, quina serroc que passeig aquest? Oh, som Cirano de vora el mar, concretament de Porto Colom. D'aquí són les de sardines. No sent aquest flaire que deis. Perdó, perquè tu no tens aquest nasarro, poma. La bellesa és a l'interior. I què si teniu el nas gros? Si sou un pinotxo, un peix espada, un cananàpia. No insulteu pos. Jesús. Mostreu-vos tal com sou. Però tu, Balmont, però, això és teu? No, saps què pensava? Que era una d'aquestes rueres de... No, perdó, és ben meu. Ruix, ja tornaràs quan t'hagis cosit aquest nas, que damunt anirem a la platja i me faràs ombra. Claro. Oh, però si ja me l'he arreglat, Roxanne. I de te'l deu haver arreglat el metge de la Belén Esteban, perquè, fill meu, tu t'has vist això? Roxanne, batudell, merda d'al·lèrgia, de seguda. Bé, li faré el bocanàs.